Hola, bon dia, nens i nenes. Què tal, com esteu? Doncs mireu, jo preparant l'arbre, perquè falta molt poc perquè arribi Nadal. I ens hem de preparar. A part de preparar el nostre cor, hem de preparar casa nostra. Vosaltres ja ho esteu fent? Sí, segur que sí. Doncs mireu, preparant, també he preparat un conte. Un conte de tres amics, que també es preparen pel Nadal. El voleu escoltar? Sí? Doncs vinga, deixeu-me que agafi lloc i pareu l'orella, que començo. Un bon Nadal, del Nicholas Holden. Hi havia una vegada un os, un ant i un castor, els que els encantava el Nadal. En la primera nit de Nadal que passaven junts, els tres amics estaven molt enfeinats preparant el sopar. Col·locant la decoració nadalenca, penjant els llums de colors i embolicant els regals. Tot havia de sortir perfecte. Però quan es disposaven a decorar l'arbre de Nadal, de sobte s'adonaren que se l'havien oblidat. I a corre-cuita, l'ant i el castor van anar cap al bosc i l'os els seguia de ben a prop. Primer van pensar en un auró, però era massa petit. Després es van fixar en un bedoll, però era massa blanc. I després van trobar un immens cedre, però era massa gros. Cap d'ells no els hi havia fet el pes. Fins que, finalment, van veure un avet. Feia molt bona olor. Lluïa unes agulles llargues i suaus i feia la mida justa. Però per desesperació de l'os, el castor es disposava a tallar l'arbre. L'os estimava tots els éssers vius, especialment els arbres, i aquest era l'arbre més bonic que havia vist mai. Els tres amics tenien un problema molt greu. L'os no estava disposat de cap de les maneres que l'any i el castor tallessin l'arbre. I el castor i l'ant no estaven disposats de cap de les maneres que l'os els impedís endur-se l'arbre de Nadal perfecte. Va ser una discussió ben curta. L'ant i el castor no tenien res a fer davant la força de l'os. L'os estava content perquè havia pogut salvar l'arbre, però li sabia greu que el seu amor pels arbres els espatllés el dia de Nadal. Aleshores, va tenir una idea. L'os va agafar el trineu i se'n va anar corrents cap a casa. I així que va arribar a la cabana, ho va agafar tot, el menjar, els guarniments i també els regals. I amb molta cura, ho va carregar tot a sobre del trineu. El camí de tornada de l'os va ser una mica més difícil. L'any i el castor van respirar lleugerits quan van veure el seu amic os que tornava amb el trineu carregat amb tots els regals, el menjar i els guarniments nadalencs. I llavors van endevinar allò que se li havia acudit. Els tres amics van parar la taula amb tot el menjar. Van preparar els mitjons. Van preparar la decoració. Van posar els regals a sota de l'arbre. I quan ja ho tenien tot acabat, van fer una guerra de boles de neu. Al final, l'os, l'ant i el castor ja estaven a punt per celebrar la nit de Nadal. I tots tres estaven d'acord que no sols era un molt bon arbre, sinó que també seria un molt bon Nadal. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.
I ara només em queda fer una cosa. M'espereu un moment? Sí? Ara torno. Ara ja sí que ja estic llesta per desitjar-vos un bon Nadal. Fins a la propera!